El grup municipal d'Igualada Som ha denunciat que l'Ajuntament de la ciutat té tancat el servei de dutxes i bugaderia per persones vulnerables des del mes de març. Es tracta d'un servei social que estava ubicat a l'Espai Cívic Centre i que el govern de la ciutat va tancar, expliquen, durant el primer confinament i no ha tornat a obrir. El regidor portaveu d'Igualada Som, Jordi Quadres, ha afirmat que és inacceptable i vergonyós que aquest servei estigui sense funcionar en uns moments on cal redoblar tots els esforços per ajudar les persones més vulnerables. Des d'Igualada Som i demanen al govern de Marc Castells que activi de manera immediata el servei per assegurar un dret bàsic com és el de mantenir una bona higiene personal. Igualada Som ha traslladat la petició a la Comissió Informativa d'Acció Social, que presideix la tinent d'alcalde Carme Riera. D'altra banda, Igualada Som també reclama al govern de la ciutat que acceleri els tràmits per obtenir l'empadronament de moltes persones vulnerables.